I durant tot el cap de setmana s'han celebrat les primeres jornades sobre desaparicions forçades durant la Guerra Civil en conferències i visites guiades. El programa va incloure la projecció al pati del casal Solleric de dos capítols de la sèrie Memòria i Oblit emesa per Televisió de Mallorca. Una sèrie que tracta de les desaparicions de persones durant i després del conflicte civil espanyol. A través de 37 capítols, la sèrie dirigida per Luis Hortas ha donat veu als testimonis directes, però també a les persones més properes als represaliats de la guerra. Constitueix un document únic per a la reconstrucció de la nostra memòria històrica. No cal explicar-ho, però si haguéssim de dir una definició, diria que és una sèrie de televisió que recupera...